En la unitat anterior vàrem fer una repassada molt ràpida d'alguns dels problemes que aborda l'estadística i vàrem començar a introduir alguns termes propis d'aquesta disciplina, com són, entre d'altres, el de població, mostra, unitats d'observació, variables i dades. Vàrem fer també una primera classificació de les diferents tipologies de les variables que es tracten en l'àmbit estadístic. Tot i que al final d'aquest curs dedicarem una atenció especial a tot el procés de recollida de dades, en aquesta unitat i en les successives suposarem d'entrada que disposem d'un conjunt de dades, pròpies o alienes, que han estat recollides amb finalitats diverses, ja sigui per intentar respondre a una pregunta concreta, ja sigui senzillament per fer una descripció d'una població. Aleshores és lògic que ens preguntem, i ara què? Què fem amb aquestes dades? El primer pas és intentar descriure les característiques més rellevants del nostre conjunt de dades, fent el que es coneix com una anàlisi exploratòria de les dades. Semblantment al que fa un explorador que camina per un terreny desconegut, nosaltres hem d'observar les nostres dades i preguntar-nos què hi veiem, què hi descobrim. Tot i que ens interessarà més endavant descobrir les possibles relacions entre les variables de procedència de les nostres dades, començarem de moment estudiant cada variable per separat. Caracteritzarem o descriurem cada variable a partir d'una sèrie de valors numèrics que, genèricament, anomenem estadístics i sempre que sigui possible ens ajudarem de gràfics per completar la descripció quantitativa de la variable. En aquesta unitat didàctica treballarem només amb dades procedents de variables quantitatives, tot introduint els que es coneixen com estadístics de posició, que ens serviran per iniciar la descripció de les nostres dades. Per introduir els primers estadístics resum, farem servir unes dades força curioses. La majoria de nosaltres tenim la percepció que, en major o menor grau, la corrupció és inevitablement present en les nostres institucions públiques. Transparència Internacional és un organisme independent que anualment fa públiques les percepcions que els ciutadans tenen del nivell de corrupció dels poders públics dels seus països. La metodologia que fan servir per mesurar aquestes percepcions està molt ben explicada a la pàgina web d'aquest organisme. La percepció ciutadana de la corrupció d'un país queda finalment recollida en un índex numèric que varia en una escala que va de 0, quan la percepció de corrupció és màxima, fins a 100 quan els ciutadans no la perceben en absolut. D'aquesta manera podem pintar el nostre món d'acord al valor que adquireix aquest índex en els diferents països. Els colors més foscos corresponen als països on la percepció de la corrupció és més alta i, per tant, l'índex de percepció de la corrupció és menor. I els més clars queden corresponents als països on la percepció és més baixa. Aquesta taula ens mostra parcialment els índexs de percepció de la corrupció de l'any 2013 dels 177 països del món dels que es disposava informació sobre aquest assumpte. Els 177 països estan ordenats alfabèticament, des d'Afganistan, amb un índex de percepció de la corrupció de 8, fins a Zimbàbue, amb un índex de 21. La primera columna de la taula identifica els països amb un codi numèric. Si mirem els 177 països d'aquesta columna, amb l'etiqueta CPI, què hi veiem? D'entrada, poca cosa. Una forma de començar és tractar de resumir aquests 177 índexs en uns pocs números, genèricament coneguts com a estadístics, que ens donin algun tipus d'informació fàcilment interpretable. Abans, però, d'iniciar el càlcul d'aquests estadístics descriptius, començarem per representar tots aquests índexs de percepció de la corrupció en un gràfic com aquest. Cada punt correspon a un país. Per localitzar un país en concret, cal fer-ho a partir del seu codi numèric. Aquest punt correspon a l'Afganistan i aquest altre correspon a Zimbàbue. Per exemple, aquest punt correspon a Espanya, que, amb el codi 148, té un índex de percepció de la corrupció de 59. Ben mirat, però, aquest gràfic encara és confús, difícil d'interpretar. Anem a millorar-lo. Començarem reordenant les files de la taula de dades, ordenant-les en ordre creixent segons l'índex de percepció de la corrupció. D'aquesta manera, el primer registre correspon a Afganistan,
amb un índex de 8, i el darrer a Nova Zelanda, amb un índex de 91. La columna amb l'etiqueta ordre ens indica la posició relativa que cada país ocupa en el món en relació al seu índex de percepció de la corrupció. Si fem una representació com la d'abans, però utilitzant la variable número d'ordre en l'eix horitzontal en comptes de la variable número d'identificació, el gràfic millora substancialment. Ara podem començar a veure algunes coses. Queda clar que Afganistan, juntament amb Corea del Nord i Somàlia, són els països amb l'índex de percepció de la corrupció menor, concretament 8. Per contra, Nova Zelanda, empatada amb Dinamarca, és el que té més gran, 91. Tots els altres països tenen l'índex comprès entre 8 i 91. Els valors mínim 8 i màxim 91 són els primers estadístics que inicien la descripció de les dades de la variable CPI. Ens interessem ara en buscar el país que està a mig camí entre el primer país i el país que ocupa la darrera posició, 177, en el rànquing de l'índex de percepció de la corrupció. El país que ocupa la posició central, 89, és El Salvador, que té un índex de 38, empatat amb uns quants països més. Direm que la mediana de l'índex de percepció de la corrupció és 38. D'aquesta manera podem assegurar que la meitat dels països tindran un índex menor o igual que 38 i l'altra meitat el tindran major o igual. La mediana, 38, s'afegeix doncs als estadístics de posició, valor mínim 8 i valor màxim 91 que havíem presentat en la diapositiva anterior. Continuem traient suc d'aquest gràfic. Fixem-nos ara en el país que està situat a un quart del camí que separa els dos països que tenen els dos índexs de percepció de la corrupció més extrems. En la posició 45 hi trobem Gàmbia, amb un índex de 28, que comparteix amb altres països. Direm, aleshores, que 28 és el primer quartil de les dades de la variable CPI, de manera que una quarta part dels països tenen un índex de percepció de la corrupció menor o igual que 28 i les 3/4 parts que resten el tenen major o igual. Semblantment, ens podem interessar en el país situat a 3/4 parts del camí que separa els dos països extrems. En la posició 133 hi trobem Malta, amb un índex CPI de 56. Direm que 56 és el tercer quartil de les dades de la variable CPI. D'aquesta manera, 3/4 parts dels països del món tenen un índex de percepció de la corrupció menor o igual que 56 i la quarta part que resta el tenen major o igual. Per tant, en relació als índexs de percepció de la corrupció dels diferents països del món de l'any 2013, coneixem el valor mínim, el primer quartil, la mediana, el tercer quartil i el valor màxim. Anem a veure com podem aplegar aquests 5 estadístics en una única representació gràfica. Aquest gràfic es coneix com diagrama de caixa, boxplot en anglès. Consta d'una caixa situada entre el primer quartil 28 i el tercer quartil 56. L'alçada d'aquesta caixa, doncs, és igual a 28, la diferència entre ambdós quartils. La caixa està dividida a l'alçada de la mediana, 38. Les dues parts no tenen per què ser iguals, donat que la mediana no té per què estar a la mateixa distància dels dos quartils. Per sobre i per sota de la caixa es dibuixen dues extensions o braços fins als valors màxim i mínim respectivament. Amb aquest gràfic, doncs, podem veure alhora el valor dels 5 primers estadístics resums de les dades de la variable CPI. Recordem que els valors 28, 38 i 56 dels dos quartils i la mediana divideixen el conjunt de dades en 4 parts, cadascuna de les quals conté aproximadament el mateix nombre de dades. Els diagrames de caixa també es poden representar orientats horitzontalment, en comptes de verticalment, com hem fet nosaltres. Finalment, en una propera unitat didàctica explicarem també de quina manera els diagrames de caixa es poden modificar per tal de representar les que es coneixen com dades atípiques, de les que en parlarem més endavant.
Però podem continuar traient més informació del gràfic inicial. Recordeu que a Espanya tenia un índex de percepció de la corrupció de 59. Ens podem preguntar si, en relació al conjunt dels països del món, aquest índex d'Espanya és gran, petit, normal. En el rànquing ordenat creixent de tots els índexs de percepció de la corrupció, el valor 59 ocupa la posició 138. Per tant, 138 països del total 177 tenen un CPI menor o igual al CPI 59 d'Espanya. En termes percentuals, un 78% dels països tenen un CPI menor o igual que 59. Fent servir terminologia estadística, direm que el valor 59 de l'índex CPI és el percentil 78. De fet, a l'hora de calcular el percentil associat a una dada X que forma part d'un conjunt d'un total de n valors d'una variable, es treballa amb més precisió fent servir la següent fórmula, on la lletra I simbolitza la posició que la dada ocupa en la llista ordenada de les dades. I menys 1 és la diferència entre la posició I de la dada i la posició inicial 1, mentre que n menys 1 és la diferència entre les posicions inicial i final. Per tant, aquesta fórmula expressa en forma relativa la distància en ordre de la posició I a la posició inicial en relació a la distància total. Així, l'aplicació concreta d'aquesta fórmula per a la determinació del percentil associat al valor 59 en relació al conjunt dels 177 valors de l'índex CPI del que forma part ens diu que el percentil és igual a 77,8. Si l'aproximem a 78, obtenim el mateix valor que havíem obtingut abans de forma més intuïtiva. Inversament, donat un conjunt de n valors d'una variable, ens pot interessar saber quina és la dada que es correspon amb un percentil determinat P. Per fer-ho, haurem de procedir en dues etapes. Primer, calcularem la posició I que correspon al percentil P. Ho farem aplicant la següent fórmula que s'obté aïllant I en la fórmula de la diapositiva anterior. Tot seguit, localitzarem en el conjunt ordenat dels n valors la dada o el valor que ocupa la posició I. Suposem, per exemple, que en el conjunt dels 177 índexs de percepció de la corrupció volem localitzar el percentil 90. La fórmula ens indica que hem de localitzar en la llista ordenada la dada o el valor que ocupa la posició 159,4. Si ho aproximem a 159, la dada que ocupa aquesta posició és 73, que és l'índex CPI d'Uruguai. Si volem precisar més, el valor que correspon a la posició 159,4 el calcularem interpolant els valors 73 i 74 de les dades que ocupen les posicions 159 i 160. Aleshores, el percentil 90 és exactament igual a 73,4, un CPI intermedi dels CPIs d'Uruguai i Japó. Amb això, estem informant que aproximadament un 90% dels països tenen un índex de percepció de la corrupció igual o inferior a 73,4. D'acord, doncs, amb el concepte de percentil que acabem d'introduir, el primer quartil, la mediana i el tercer quartil que hem introduït al principi no són més que els percentils 25, 50 i 75 respectivament. Anem a veure sobre un exemple com es poden calcular a mà els 5 primers estadístics resum d'un conjunt de dades. Imaginem que hem mesurat el nombre de pulsacions cardíaques per minut de 9 persones després de fer 5 flexions. Aquestes són les dades que hem recollit. Com podem calcular els 5 primers estadístics resum d'aquest conjunt de 9 dades? Bé, començarem ordenant les dades en sentit creixent. D'aquesta manera aconseguim 9 números en ordre. Així observem immediatament que el nombre mínim de pulsacions va ser de 65 i el nombre màxim va ser de 91. Quant val la mediana? Com que hi ha 9 dades, la dada que està a mig camí de la primera i de la novena dades és la cinquena. Per tant, la mediana és igual a 79 pulsacions. Quant val el primer quartil? El localitzarem en la posició que està a un quart del camí que separa la primera i la novena posició. Correspon a la tercera dada, és a dir, 74 pulsacions.
Semblantment, el tercer quartil el localitzarem en la setena posició de les dades ordenades, per tant, és igual a 88 pulsacions. Aquests 5 estadístics resum els podem representar conjuntament en un diagrama de caixa. Veiem un darrer exemple, una mica diferent a l'anterior. Suposem que ara només tenim 6 persones a les quals controlem el nombre de pulsacions cardíaques per minut. Aquestes són les pulsacions d'aquestes 6 persones. Com abans, començarem ordenant les 6 dades. El valor mínim és de 65 pulsacions i el valor màxim 91. Intentem calcular la mediana. La posició situada a mig camí entre les posicions extremes, primera i sisena, és 3,5. Però, evidentment, no hi ha cap dada en aquesta posició. Això és degut a que ara tenim un nombre parell de dades, 6, mentre que en l'exemple anterior en teníem 9, un nombre senar. En aquest cas, prendrem com a mediana la mitjana de les dades 79 i 88 que ocupen la tercera i quarta posicions. La mediana val, doncs, 83,5 pulsacions. Com calcularem els quartils? Bé, el primer quartil ha de ser el valor situat a un quart de camí que separa la primera i la sisena posició, és a dir, en la posició 2,25. Semblantment al que hem fet amb la mediana, prendrem com a primer quartil el valor que està a un quart de camí entre la segona dada, 76, i la tercera, 79, és a dir, 76,75 pulsacions. De la mateixa manera, el tercer quartil l'hem de localitzar a la posició 4,75. L'absència d'una dada en aquesta posició fa que prenem com a tercer quartil el valor que està a 3 quarts de camí entre la quarta dada, 88, i la cinquena dada, 90, és a dir, 89,5 pulsacions. El diagrama de caixa ens mostra de forma esquemàtica la posició relativa d'aquests 5 estadístics resum. Els càlculs que hem realitzat en aquest exemple per trobar els quartils i la mediana els podem interpretar més fàcilment en el següent gràfic. Representem les 6 pulsacions en l'eix vertical, enfront de la posició que ocupen a la llista ordinada que situem a l'eix d'abscisses. Tot seguit unim els punts amb la línia poligonal. Aleshores, el primer quartil, la mediana i el tercer quartil no són res més que les ordenades dels punts de la poligonal que tenen per abscisses els valors 2,25, 3,5 i 4,25, que divideixen en 4 parts iguals el camí que va des de la posició inicial 1 a la final 6. En aquesta unitat hem vist, doncs, de quina manera podem començar a descriure un conjunt de dades referides a una variable quantitativa a partir del càlcul d'uns primers estadístics, com són valor mínim i màxim, la mediana, els quartils i, en general, els percentils. Aquests estadístics ens informen de la posició relativa de les dades en el conjunt del qual en formen part. En la següent unitat continuarem amb la definició de nous estadístics.